Temps de Joc és un projecte que desenvolupa la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona amb la coordinació i finançament de la Fundació Probitas des de l'any 2014 a l'agost. Ho fa també amb el suport de la Caixa, Endermar i Serveis Socials de Barcelona. L'objectiu del projecte és promoure la pràctica esportiva i de lleure amb cobertura alimentària i educativa pels infants i famílies de màxima necessitat dels barris dels districtes de Sant Martí i Sant Andreu. Degut a la bona acollida de les famílies, des de l'any passat aquest projecte s'ha fet extensiu durant el curs escolar. D'aquesta manera ha estat possible cobrir la necessitat alimentària, la promoció d'hàbits saludables i l'activitat física i de lleure de setembre a juny. Enguany la FEB ha obert un nou nucli d'actuació ubicat a l'Institut Barri Besòs gràcies al finançament de Pla de Barris. Així doncs, se suma l'Institut Puigverd a Sant Andreu, acollint tots els dissabtes entre ambdós centres uns 80 nens i nenes d'entre 5 i 12 anys i les seves famílies. Tots els dissabtes l'Institut Barri Besòs dona cabuda a 40 infants i joves que realitzen activitats físiques, esportives i de lleure de la mà de la metodologia PRPS. El PRPS dona eines per enfrontar-se als problemes de la vida quotidiana i sortir-se'n amb èxit, dotant de valors com el respecte, l'ajuda i l'autonomia en el marc de l'esport. Pues a mí lo que más me gusta del casal es que hay mucha cooperación y pues eso. Y aquí hay mucha paz. Lo que más me gusta de mis compañeros es que algunos son respetuosos, pero hay algunos que les cuesta, pero a veces lo entienden y pues se comportan mejor. Lo que me gusta de los compañeros son los respetuosos que son y también los amables. A més, el projecte Temps de Joc estableix un vincle i relació propera amb les famílies per tal de fer-les partícipes del treball en el casal i integrar-les en la vida quotidiana del barri. Y bueno, él se ha beneficiado de estar aquí, que aprende cada sábado que viene. Le enseñan modales, aseo personal y que se divierte, se distrae y los monitores se portan muy bien con él.